Jo sóc l'Aran, ell és en Pol i ell és l'Eric, i ell és l'Antonio Vargas, que de petit va emigrar d'Andalusia per venir aquí a Catalunya. I, bueno, com va ser una miqueta el teu viatge del procés de venir aquí i això? Pues, els meus pares, jo tenia 2 anys i tinc flaixos, però no grans records. Però els meus pares, com a mi m'agrada molt que m'expliquin tota la història i això, pues, em van explicar que en 2 anys van decidir venir aquí perquè la meva germana s'havia vingut a viure a Tona i hi havia possibilitats de que ells també es poguessin venir. Més que res va ser, que la vida dona moltes voltes, va ser per això, perquè som una família de que sempre hem volgut estar molt units i no volien deixar-la sola i el que vam fer és decidir de dir, bueno, ens anirem a viure tots durant un any o dos i quan ella estigui més aposentada, perquè tenia una canalla i que pugui treballar i buscar-se la feina, després nosaltres tornarem. No? Va ser així. Vaig venir, m'han explicat que vaig venir amb un tren, que va tardar no sé si 20 hores o alguna cosa així. Jo vaig néixer en un poble de Vilches, que en realitat tampoc és així, perquè vull dir, jo vaig néixer en estaven construint un pantà, que el pantà és el Pantano de Guadalén, i el meu pare estava treballant a la construcció d'aquest pantà, i els meus germans també, perquè jo vaig venir una miqueta raro, vull dir, la meva germana té 80 i escaig d'anys, i es pensaven els meus pares que no podien tenir més fills, perquè ja per edat no tocava i jo pues, els vaig enganyar i vaig aparèixer. No? I arrel de que néixer jo i la meva germana van néixer aquí, pues van decidir que com la construcció d'aquest pantà podien tornar-hi al cap del temps perquè es construïen i tardaven 5 o 6 anys o 7, doncs que ho farien així. O com t'imagines com seria ara mateix la teva vida allà on vens? La veritat és que no me la puc imaginar. És que no sé si és perquè el venir de 2 anys i per tant no tenir un històric de tenir amics, de tenir un col·legi tal que vas o tenir alguna cosa així, doncs per mi la introducció a Catalunya va ser superfàcil. És dir, jo vaig aprendre el català com un llenguatge matern, perquè, esclar, quan vaig començar a anar al col·legi ja el que es parlava llavors era única i exclusivament el català i el castellà es parlava en el que és a la família, no? I vull dir, per mi va ser fàcil la introducció, de no pensar-hi. Inclús us diré més, els meus pares, esclar, jo dic on he nascut, doncs és lògic que jo voldria saber on he nascut i em van portar quan tenia 14 anys per veure on havia nascut i això, i esclar, m'anaven explicant tot i jo anava dient sí, vale, però és igual que si em haguessin agafat i em haguessin portat a Roma o em haguessin portat a Estats Units i em haguessin dit has nascut aquí, no. He tingut la sort de no tenir alguna cosa que em digués m'he deixat alguna cosa allà. La diferència estava, per exemple, amb els meus germans, perquè ells van venir grans, amb 18 anys, amb 19, tinc una germana que tenia 16 anys, i per ells sí que va ser més fort, més traumàtic. Per mi, dintre de lo que és el venir aquí, jo des de sempre he dit que he estat un afortunat, perquè, esclar, veig el que ara ja, quan vaig a visitar Andalusia, m'encanta, perquè m'encanta més que res per l'alegria, no? I com es viu allà. Però també veig, jo soc home de negocis i de veure possibilitats, no? I futurs. Esclar, jo veig allà que
o ets del turisme o ets de l'agricultura, o poc futur pots tenir. Al vindre aquí, com t'esperaves que seria la teva vida en el futur? La veritat és que he estat sempre molt anguniós i sempre m'ha semblat que el meu pare era paleta, dos meus germans eren paletes i jo no volia ser paleta. Jo tenia claríssim que no volia ser paleta. M'encantava els números, m'encantava el ser alguna cosa a la vida. Jo deia que no... Però no és un despreci, vull dir, perquè ser paleta, vull dir, escolta, és algo, per almenys per als meus germans, els hi ha anat meravellosament bé, econòmicament bé, pel meu pare també, però jo tenia un alè de volia treballar i aportar alguna cosa, que pogués fer alguna cosa que pogués aportar, i em semblava que el tema dels números, que el tema de xerrar, pues que em podria servir per alguna cosa. La teva família, els teus pares i els teus germans grans, abans has dit que els hi va afectar més. De quina manera? Van haver de deixar amistats, van haver de deixar llocs estimats o coses així? Jo, sobretot, el que sempre he parlat amb ells, amb les reunions familiars, quan hem fet les xerrades aquestes, i el que sobretot la meva mare m'explicava moltíssim, és que els meus pares, en realitat, necessitat per venir aquí a Catalunya, no en tenien perquè hi havia això del pantà de Guadalent de la construcció, però sobretot, per part de la meva mare, tenien terres. Tenien, no sé si eren 200 o 300 olivos, i tenien inclús cases pròpies, i dintre de les cases, la meva mare, hi ha una cosa que inclús abans de morir sempre em parlava, no? Em deia, m'agradaria que compressis un altre cop el que jo vaig vendre, perquè li semblava que, esclar, igual que aquí està molt enraigat el tema que hi ha l'hereu, és dir, l'hereu és el que es porta una casa de pagès, poden tenir 10 o 12 fills, però hi ha un que és el que s'emporta la casa per no desfer-la, no? Doncs allà passava igual, i com els pares de la meva mare no tenien fills, no van tenir fills, van ser 5 germanes, la gran era la meva mare i, entre cometes, va ser l'hereu allà a Andalusia. No tenia per què ser home o dona, sinó que era la que se'n cuidava. Esclar, la meva mare, junt amb el seu pare, havien cavat, no és com ara, però havien cavat i havien trobat un pou, i havien fet un pou i havien trobat aigua. Per tant, s'havien dedicat a cultivar per vendre-ho pels pobles tot el que cultivaven i que feien. És a dir, teòricament, no és que anessin sobrats, però abans, a la seva època, ella m'explicava que el fet no era de guanyar cèntims per estalviar-se o comprar coses. El fet era que, després de la Guerra Civil Espanyola, el fet era que tinguessis per poder menjar cada dia. I ells, aquesta problemàtica, no la tenien. I creus que et va afectar en alguna cosa el tema de dir d'un altre lloc, ja sigui per amistats, de possibilitats o de més? Sí. Esclar, penseu que jo vaig anar a un poble que en aquells moments eren 2.500 habitants, que totes les famílies es coneixien, totes les famílies, tu eres de Can Font, tu eres de Can no sé què, tu de Can Noguer, l'altre de Can no sé què, tu de Can no sé quantos, i tu, el primer que et demanaven, esclar, jo parlava correctament el castellà, i quan anava a algun puesto, començava a parlar i per tant no hi havia cap problema, però després quan em demanaven tu de quina casa ets? Esclar, per mi era com dir, bueno, jo, la meva família, el meu pare es diu tal, la meva mare es diu tal, però ja no era de Can, no sé, de Can Soler, de Cal Cisco, de Cal no sé quantos,
I això em sentia raro. Però a la vida m'ha anat molt bé perquè jo els dic a vegades a l'Aran i això que en parlem i dic l'important de la vida és saber què és el que no vols, no el que vols, que a vegades tothom és que tindries que tenir clar el que vols. No, per mi, lo important de la meva vida, el que m'ha ensenyat la vida és què és el que no vull. I jo no volia segregar, no vull que ningú se senti malament, no vull que el fet d'haver nascut en un altre lloc sigui algo que sigui negatiu, perquè és que no existeix, i més en un món global, no vull res d'això. Tinc que agrair tot això que em va passar? Doncs sí, ara perquè me'n recordo, perquè feia molt temps que no parlava d'això, i per això m'he emocionat. Però també tinc que reconèixer que gràcies a això estic on estic, perquè com sabia que tenia que fer el doble d'esforç, doncs jo estudiava dissabtes, diumenges, tot el que fos falta. Jo treballava, perquè el meu pare volia que jo estigués treballant, i em vaig ficar a fer que es deia en un despatx petit, però bueno, per fer 4 números, però jo tenia que estar al dematí i a la tarda m'anava a estudiar fins a les 10 del vespre, perquè jo sabia que tenia que fer aquell esforç i que si volia alguna cosa tenia que fer l'esforç, i que la gent no em miraria per d'on soc, o si em dic Vargas, o em dic Canadell, o em dic un altre, sinó que em mirarà perquè és el que soc capaç de fer. I això, per mi, era com un marcatge, era un objectiu. I gràcies a això, per això et dic que a vegades tenen que passar coses que t'afectin a la teva vida i pots assumir-les de dues maneres. Una, sentint que tothom va contra tu, que és una estupidesa, o l'altra de dir, tinc que canviar tot això. I és el que vaig intentar fer jo, canviar tot això. I amb tot això, les teves primeres feines, quines van ser, com van ser l'evolució, això que dius de... Doncs bueno, també he estat molt independent econòmicament i jo no volia que els meus pares em donguessin diners, perquè em semblava que no volia aprofitar-me d'ells. I amb 11 anys jo vivia a la plaça de l'Hostal de Tona, hi havia un bar que necessitaven un cambrer, i jo tenia 10 o 11 anys, i em vaig posar a treballar els dissabtes i els diumenges per una cosa també molt tonta, perquè m'agradava molt les fires que feien als pobles, la festa major del poble, hi havia els cotxes de xoc, no? I com jo sabia que em podia pujar 2 o 3 vegades, però que no em podia pujar més, doncs què feia? Treballava tots els dissabtes i tots els diumenges perquè quan arribés la fira jo tingués cèntims per no pujar-me 2 o 3 cops, sinó per pujar-me un pilot de cops. I això m'encantava. Sabia el que volia i intentava buscar alguna cosa que em donés allò, sense tenir que abusar una miqueta de l'esforç que estàvem fent la meva família, no? Com creus que ha canviat la migració, com era abans i com és ara? Jo penso que, no sé, potser és que sóc molt positiu, però jo penso que radicalment, que pot haver alguna persona que ja per falta de cultura o per enveja o per lo que sigui, que li pugui afectar el color o la religió, però que jo penso que el canvi és radical. Bueno, jo a Catalunya, que és el que més veig, però viatjo molt, i a la Comunitat de Madrid, que a vegades es pensa, bueno, és que els madrilenys, jo vaig a Madrid i, escolta, vull dir, jo dic que soc del Barça o que soc de no sé què i em ric amb ells, i ara l'únic que diria negatiu de tot això és les fake news, és a dir, les notícies falses. Ens hem tornat en un món tan global que és l'únic que jo diria que pot ser negatiu. Però per les persones del dia a dia, per les persones que sou vosaltres, jo crec que no, que això és un canvi radical. Jo em sento orgullós de pertànyer en aquests moments a aquesta societat que dius que això ho té més assumit. Però també tinc claríssim una cosa, que jo em sento català 100%. No sé si és perquè vaig venir petit, perquè el que sigui, però no se m'ha passat mai per al cap, mai. I a més la meva família l'he format aquí, no he set d'aquelles persones de dir, bueno, doncs quan em casi, com tinc diners i tot això, anirem a una altra cosa. No,
És que jo després em tindrien que fer una entrevista de dir què enyoro de la meva terra. Sí, sí. Vull dir que és la que, esclar, és que la considero la meva. Quines coses creus que són les millors, les més bones i les més dolentes de la migració actual? Home, les més bones per mi és la cultura. Vull dir, un intercanvi de cultura, inclús et diré una altra cosa també, perquè com m'agrada menjar, inclús la gastronomia és essencial. Jo m'agrada molt la història, molt, m'encanta la història. Vull dir, poder perquè a l'haver vingut tan petit no tenia una història que explicar, doncs m'ha encantat sempre llegir tota la història. I la història el que veig és que les migracions el que han fet és més rics els pobles que han rebut aquestes migracions, els que han estat intel·ligents i els han sapigut gestionar, i aquells que han anat a uns altres terres i també s'han sapigut adaptar. Perquè jo penso que la cultura, agafar el millor de cada cultura, si nosaltres féssim un anàlisi, en realitat, el que és la península ibèrica és que és 1000 cultures. Els fenicis, els godos, els visigodos, els etruscos, els vàndalos, vull dir, ara perquè ho veiem, ens mirem els 200, 300, 400, 500 anys enrere. Però en realitat, el que forma una terra és tot el que hi ha hagut des dels fonaments, com una casa. Bé, moltes gràcies per vindre i anirem per acabar ja. Sí, moltes gràcies per totes les explicacions, ja sigui de les històries, de les anècdotes i de més, i un plaer. Per mi ha estat un plaer poder extreure tot el que portava i les vivències que vaig tenir. És un plaer poder compartir-les amb noves generacions.